No? Jo em comprometo en aquests estatuts que marquen doncs el que l'Assemblea decideixi i en aquest sentit, doncs, evidentment, forma part d'una coherència i d'un compromís. Bueno, has dit l'Assemblea? Bueno, dic, sí. L'assemblearisme tothom sap que no funciona. Bueno, però això què és? És un atac. Evidentment, si ens hem de posar d'acord moltes persones i tenint en compte la posició o l'opinió de cadascú, doncs això vol un temps. Fem assemblees i jo crec que fem les justes i necessàries. Vull dir que no, que tampoc no estem tot el dia fent assemblees, encara que sigui potser una de la, no, dels aspectes més coneguts de la CUP. Fem moltes altres coses, moltíssimes. Anem lents perquè anem lluny, no? És una mica tòpic, no, això? O no, no? Sí que funciona l'assemblearisme. Qui diu que no funciona l'assemblearisme? És un altre mantra, un altre... No? Un altre fake d'aquests que existeix, vull dir que l'assemblearisme no funciona. L'altre dia deien en una tertúlia de RAC1 que tot això de l'assemblearisme és una mentida. Qui ho deia, això? Em sembla que era Pilar Rahola. Ah, bueno, clar, aviam. Fonamentalment som militants perquè el nostre espai de lluita natural, diguéssim, està a la institució... Ah, perdó. El nostre espai de lluita natural està al carrer. Soc en Lluc Salellas i Vilà i vinc de Girona. Vens de Girona? Sí, de Girona. Però nosaltres el que volem és posar rodes als pals perquè caminin, no? Vinc de Girona, de la futura capital del país. Perquè a Barcelona cal una candidatura i cal fer polítiques realment transformadores, cal fer polítiques que reverteixin un model que s'ha generat d'esquenes a la classe treballadora, d'esquenes a les classes populars. Nosaltres quan anem a Barcelona ens diuen que no sabem anar per ciutat i jo diria que els de Barcelona quan baixen al poble tampoc ne saben. Sempre n'hi ha algun dins la Rosal. A Vic diuen que primer s'han de trencar els ous, amb allò hi estem d'acord. I esperem que surti una truita molt ben feta. Que cal que Barcelona sigui la punta de llança d'una desobediència institucional cap a la ruptura amb el règim del 78. No, però Girona el que és heu de pensar que té més de 100.000 habitants i com una ciutat que té 100.000 habitants, més enllà del barri vell, que és el que coneixeu la majoria de gent que veniu només a Girona un dia i que us perdeu. Vaig al gra. Hòstia, vale. La Girona que Catalunya té al cap no és la Girona real. Creiem des de la CUP de forma molt clara que les institucions municipals, que són les que són més properes a la gent, tenim una oportunitat de forma enxarxada de construir i de desplegar polítiques públiques que millorin les condicions de vida. No, estic fotent unes xapes que flipes. Per tant, quan parlem de república no només parlem d'aquells que volen una bandera o una altra, que això és ridícul, sinó que parlem d'una construcció d'un espai i d'unes vides, d'unes ciutats que puguin garantir vides dignes per a tothom. Ja com és que en 4 anys no us heu colat al terrat de l'Ajuntament de Barcelona per treure la bandera espanyola? Ens hem colat al terrat de l'Ajuntament de Barcelona i és impossible treure la bandera espanyola. El barri marítim de Vilafranca, sí, és veritat, la gent de Vilafranca ve molt a Vilanova, la gent de Vilanova no va tant a Vilafranca, no? A mi se'm dona molt malament demanar el vot. El que diria és que simplement són persones del carrer que poden venir a les assemblees quan vulguen i que veuran que realment entre totes decidim el que volem que es porti a plenari i totes les propostes i projectes que tenim. Bueno, és interessant perquè la participació ciutadana com a concepte doncs, abans era pura retòrica i jo entenc que és precisament la CUP en els seus municipis que des de fa 4, 8, 12 anys posa doncs, i exerceix d'alguna manera la participació ciutadana i això també s'ha anat encomanant en d'altres partits. Tot això és democràcia participativa i totes aquelles opinions que tu preguntes a la gent del poble han de poder intervindre i s'han de poder executar, no només preguntar i després fer el que tu cregues convenient, que acaba sent la teua decisió i ja està. Sí. Si ets alcaldessa, et veurem pel tinglado? Clar, sí, sí. Atreveix-te. Vota la candidatura d'Unitat Popular. Vota CUP.